Mira, fa ja uns quants mesos, quan van començar a sorgir tots aquests tipus de projectes, no?, que a través del visor de la Generalitat podem tots veure, totes les entitats que formem la plataforma, una mica a la nostra manera, vam anar com mobilitzant-nos i mostrant el nostre desacord, no?, ja que eren com projectes molt concentrats, molt massificats en certes zones concretes, com, per exemple, la plana de secada a l'Alt Camp o a les zones del Baix Camp, més tocant els termes de Riudoms, Alforja. I bé, com que érem unes quantes entitats que estàvem en desacord, tots vam fer els nostres manifestos, una mica com per separat. I vam veure la necessitat d'unir-nos, ja que al final som relativament... O sigui, som unes entitats que al final ho fem voluntàriament i, per tant, no hi guanyem cap diner, no? I necessitem unir-nos per ser més forts a l'hora de confrontar projectes d'aquestes característiques on ells sí que tenen molt poder econòmic, no?, en aquest sentit. Ara anomenaves tu mateixa entitats que formeu aquesta plataforma. Quines entitats la formeu? Si ens pots especificar quins sou els membres? Sí, bé, som bastants, la veritat. Som a Casals Populars, la Barraca del Pla de Santa Maria, la Calderera de Riudoms, la Raconera de la Selva, la Bretxa d'Alcover, la Turba de Valls, l'Ateneu Lampel de Montblanc. També hi ha la DO Tarragona, l'Associació Terres del Gaià. També hi ha empreses de turisme rural de diferent tipologia, d'itineraris, de cases rurals, vitivinícoles, no? Tenim pagesos, l'Associació Amics dels Pagesos del Pla de Santa Maria, per exemple, i altres pagesos i pageses en concret. I tenim el Centre d'Història i Natura de la Conca de Barberà, el Centre d'Estudis del Gaià, i segurament me'n deixo alguna, perquè ara mateix no les tinc aquí apuntades, però són bastantes. A més, sempre anem col·laborant, en col·laboració també amb GPEC i Xarxa Sud, que ens han ajudat molt a la nostra creació i al nostre desenvolupament. I ara, des que ja vam treure la nota de premsa ahir, de fet, diverses entitats ja ens han contactat conforme tenen interès en formar part. Això sí, nosaltres, és a dir, no som una plataforma tancada, ni molt menys. Vam començar unes quantes entitats que vam començar com a mobilitzar-nos i, mica en mica, hem volgut créixer i volem créixer i estendre la mà a aquelles entitats de la zona que tinguin interès en temes socials i ambientals com nosaltres i que tinguin interès a formar part amb nosaltres i formar equip, no? Des d'aquí, ja ho sabeu, totes les entitats interessades, posar-se en contacte amb la nova plataforma si voleu col·laborar-hi, que de fet et volia preguntar sobre això una mica més tard, sobre si heu rebut missatges o heu rebut el suport d'altres plataformes. Pel que veig està tenint molt d'èxit aquesta estrena i segur que esteu molt contents, no?, de la rebuda que està tenint. Sí, la veritat és que potser no ens esperàvem tant, la veritat, i ahir vam quedar sorprenentment contents. I, està bé perquè també és el primer dia, la primera setmana, no?, des que traiem la notícia, però ha de tenir continuïtat. Aquestes coses al principi sempre fan molt de bombo i després, potser tenen una mica que baixa una mica el ritme. Llavors, sincerament, ens agradaria poder tenir continuïtat i tenir presència. Sílvia, explica'ns una mica, tornant una mica al quid de la qüestió, amb quin objectiu us heu format a la plataforma? Què és el que reclameu? Mira, nosaltres tenim diferents objectius. L'objectiu principal és informar a la població sobre tots aquests macroprojectes i intentar mostrar el nostre desacord i ensenyar, o mostrar alternatives i definir alternatives a això, no? Nosaltres no estem en contra de la transició energètica, al contrari, estem a favor de les renovables. El problema és com es volen implantar al territori, tan concentrades, tan massificades.
de tal manera que sembla que hem de ser la fàbrica d'energia d'Europa, no? I doncs no hi estem d'acord. Per altra banda, la transició energètica, no? Com bé diu el nom, és transició, per tant, deixar enrere energies fòssils, energia nuclear, i tot això, qui ens assegura, no?, que passarà? Doncs una mica és el fet d'informar la població, perquè en part també ens trobem que hi ha bastanta desinformació, que la gent, alguns estan enganyats, d'altres potser encara no hi han posat una mica d'interès, d'altres, doncs, bueno, ho han sentit a parlar, no? Bueno, com a mínim que la gent vagi sapiguent. Per altra banda, doncs, també la nostra intenció és presentar al·legacions a tots els projectes que puguem quan això sigui possible, i perquè, clar, al final no tot s'acaba informant, sinó que al final les coses legals i polítiques doncs, també han d'estirar del carro. I a partir d'aquí, doncs, una mica tot el que, com vagi venint, anirem fent activitats, projectes, jornades, accions diferents, sigui concentracions o sigui com la d'aquest diumenge. Aquest diumenge hi ha una concentració, n'hi ha moltes, vaja. Nosaltres participem i col·laborem amb la de Reus a les 12 del migdia a la plaça Prim, que l'organitza GPEC i Unió de Pagesos. I bé, doncs, anar fent accions d'aquestes característiques. Abans ho avançaves una mica també, Sílvia, quins problemes heu detectat que hi ha actualment? Primer centrem-nos en el Baix Camp, si ens pots explicar una mica els problemes que hi ha ara mateix, grans projectes al Baix Camp, i després també quins projectes hi ha a la resta del Camp de Tarragona. Mira, jo al Baix Camp conec els projectes de lo que serien les centrals eòliques, no?, de Puigcerver, del Badat del Pany. Tot això, doncs clar, són projectes que van creixent i la gent de la zona doncs, segurament sap molt més que jo d'aquests temes. Jo soc de l'Alt Camp i conec molt bé tota la problemàtica que tenim a l'Alt Camp. En concret, a l'Alt Camp tenim moltes hectàrees projectades de plaques solars, en concret els termes del Pla i de Cabra, també en d'altres termes, i de més a més, al final van sortint veus que van dient que segurament en sortiran més, no? I clar, allí tenim la plana de secà de l'Alt Camp, que és una zona, doncs, com diu el nom, molt plana, molt agrícola i bueno, doncs molt apta, no?, molt solar i molt maca per ficar-hi plaques solars al terra. Aleshores, clar, aquí tenim el problema de la pagesia, no?, se'n veurà afectada, la gent que hi vivim també ens hi veurem afectada, la biodiversitat, el sector vitivinícola, no cal dir-ho, el turisme rural, és que són molts factors i molts projectes concrets que tenen, bueno, que al final també van sortint com bolets, no? Abans ho comentava, Sílvia, que vosaltres sí que esteu a favor, òbviament, de la transició cap a l'energia renovable, les energies verdes, diguem, però que no esteu d'acord amb la manera com s'està fent. Llavors, des de la plataforma, quina solució hi veieu amb això? Quines propostes feu perquè sigui una transició millor? Mira, nosaltres des de la plataforma creiem firmament en que cada poble, cada municipi ha de fer un estudi o ha de saber més o menys quina energia necessita, d'on la pot treure, no? Perquè un municipi segurament tindrà més capacitat per tenir aerogeneradors, d'altres municipis segurament tindran millors condicions per tenir plaques solars, no? I a partir d'aquí, doncs, estudiar una mica quants aerogeneradors necessiten, quantes plaques solars són necessàries, on es col·loquen, que hi hagi participació ciutadana, no? Per què les hem de col·locar en sòl agrícola mentre hi hagin teulades? És a dir, si tenim polígons industrials gegants, com a mínim, abans de començar a omplir sòl agrícola o sòl no urbanitzable, no?, que es comencin a omplir teulades, aparcaments, que es faci un estudi sobre això, quin impacte tindria tot això. Després, doncs, molt bé, si és tan necessari omplir terreny no urbanitzable,
doncs anem a mirar on hi ha necessitat d'agafar els terrenys més fèrtils, els terrenys que ara mateix estan portant molts pagesos i que això els hi dona de menjar. Clar, o sigui, per on comencem, no? Si s'ha de començar per algun lloc, comencem pel principi, ordenem millor, si tots els pobles tenen els seus POMs, les seves normes subsidiàries, ordenem-ho. Per alguna cosa existeix l'ordenació territorial, l'ordenació urbanística, no? Fem-ho amb cara i ulls i seguim-ho. Ara sembla una mica que això, els objectius 2030 no s'han complert i ho hem d'anar a fer de cop, ràpid i de qualsevol manera, no? I clar, això no és just, no és just per ningú i molt menys per als municipis com tots nosaltres. Abans ja comentaves que aquest diumenge us uniu a la concentració que es fa a la plaça del Prim de Reus, però teniu ja alguna acció o alguna concentració, alguna aparició ja, diguem, pública? La plataforma la teniu ja organitzada? Ja la teniu pensada? Sí, de fet, el dia 23 de maig, que també cau en diumenge, al matí, estem organitzant una primera acció a nivell de plataforma que col·laborant amb Xarxa Sud, amb el que ells tenen com a nom Passejada per les agressions del territori. Aleshores, nosaltres tenim intenció de fer una passejada per la plana de secà de l'Alt Camp, en una zona on estan projectades plaques solars, un macroprojecte de plaques solars, crec que de 150 hectàrees, més o menys, i volíem fer una espècie de ruta circular amb explicacions i amb cata de vins. I això no s'acabaria aquí. El nostre objectiu seria cada mes, més o menys, fer alguna acció d'aquestes característiques en les diferents zones de diferents entitats que tenim a la plataforma, no? A la Conca de Barberà, al Baix Camp, al Tarragonès, i així anar fent presència en el territori i anar-nos donant a conèixer. Doncs bé, des del Baix Camp estarem ben atents de com evoluciona la vostra trajectòria al Camp de Tarragona, sobretot al Baix Camp, que és el que a nosaltres ens pertoca. I no res, Sílvia Ballà, membre de la plataforma Territori Sostenible del Camp. Moltes gràcies per estar avui amb nosaltres a la plaça. Moltes gràcies a vosaltres.